I tornem amb el bestiari de foc, perquè ara el que ens arriba és la víbria. Drac Femella amb cua de serp, ales de ratpenat i pits de dona, simbolitza la temptació, la malícia i la traïdoria. Ha estat l'autèntica representació del pecat i de la seducció i del mal en essència. Coneguda a Barcelona almenys des del 1397. És la bèstia que devia lluitar ferotjament contra Sant Jordi en els entremesos barcelonins. La víbria actual és del 1993. És la més malvada i perillosa del bestiari. Llança foc abundant pels ullals quan balla la seva dansa inquietant seguint els forts ritmes de percussió, creació d'en Quim Soler. La intervenció dels instruments de canya augmenten encara més el seu aire torbador. La coreografia del Ball de la Víbria és de Miquel Àngel Gelabert i els balladors són de l'Associació de Festes de la Plaça Nova, la Víbria de Barcelona. Barcelona.